Bé, bona tarda. Bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí. Abans de començar aquesta roda de premsa i les valoracions que farem del govern, volíem també fer una comunicació als companys de la premsa perquè demà la Inés Arrimadas no podrà assistir al ple per una qüestió de salut de la, de la seva mare que rep una operació greu eh, demà i ha hagut de marxar a Jerez de la Frontera. Per tant, demà no podrà, no podrà assistir en aquest, en aquest ple. Bé, i comencem la valoració. Començarem fent la valoració d'aquests 100 dies de desgovern, perquè ens hem trobat amb 100 dies en què no hem, no hem tingut govern a Catalunya. A nosaltres ens agradaria parlar del que no han fet, també parlarem del que sí han fet, i després parlarem del que ha fet els líders de l'oposició, en aquest cas, aquest, aquest partit Ciutadans. Aquests 100 dies de, de desgovern ens hem trobat en una situació en què els senyors de, de Junts pel Sí el que no han fet ha sigut governar per a tots els catalans. Això és un fet contrastat, hem vist un Parlament dividit, hem vist també un partit de govern dividit, i per tant no s'ha governat per a tothom. Tampoc s'ha fet una política de diàleg. En tots els parlaments del món, l'oposició i el govern estableixen doncs, un diàleg, no sé si permanent, però si continu. Nosaltres no l'hem no tenit, aquest diàleg. Només una reunió amb el senyor Puigdemont a principi d'aquesta legislatura, on li vam adreçar un full de ruta, full de ruta ciutadana amb aquelles propostes, aquells problemes que nosaltres creíem que hem de solucionar, però no hem rebut encara la contestació del senyor Puigdemont. Per tant, què no han fet amb aquests 100 dies? Doncs el que no han fet ha sigut dialogar amb la resta de partits i dialogar en concret amb l'oposició a Catalunya, que som nosaltres, ciutadans. Tampoc s'ha treballat per als problemes que tenim tots els catalans, després parlarem més en profunditat d'això. I com deia, què és el que s'hi han fet? Què és el que ha fet aquest govern en aquests 100 dies? El que ha fet Primer, saltar-se l'Estatut de Catalunya i el reglament d'aquest Parlament. Ho hem vist amb aquelles ponències conjuntes i amb, i amb tot a, totes aquelles propostes que el que han fet ha sigut en definitiva saltar-se la llei, saltar-se la Constitució, l'Estatut de Catalunya i el que és més greu, si cap, que és el reglament que tenim al Parlament, desobeint, per cert, els lletrats d'aquest propi Parlament. Què és el que no han fet? També hem tingut una presidenta del Parlament que sembla que sigui diputada de Junts pel Sí, que ho és, però sembla que també sigui la presidenta de l'ANC encara, quan no ho és, és la presidenta de tothom, de tots els diputats del Parlament de Catalunya. Què més no han fet? Doncs han deixat, jo crec que això és important també, en mans de la CUP, el futur, el present d'aquesta comunitat autònoma que és Catalunya. Per tant, aquestes són les valoracions d'aquests 100 dies de govern. El president Puigdemont ha parlat avui de moltes coses, ha parlat de, mol de moltes propostes, de, de molt bones intencions, amb un, amb un full, de, amb un document de més de 100 fulls, però nosaltres ens quedem amb en un tema que ens ha sobtat, perquè clar, avui el president per primer cop eh, ha parlat de corrupció, ha, ha anomenat la paraula corrupció, que és una paraula prohibida a Convergència. Però avui hem parlat de corrupció, però clar, creiem que la tasca que s'està fent de corrupció o de lluita contra la corrupció o de regeneració política s'entén està sent insuficient perquè per lluitar contra la corrupció no s'ha de fer un web o un portal com han fet fins ara ni tampoc s'ha d'anomenar un conseller que parli de transparència i que no parla de transparència de fet no et publica ni la seva agenda per tant nosaltres creiem que s'ha de fer molt més en aquesta lluita contra la corrupció i la regeneració política què han fet per lluitar contra la corrupció? canviar les cicles del seu partit i fer una neteja del seu nom i dels seus colors, però més enllà d'això no s'ha fet una lluita per la corrupció. I tenim dades concretes, eh? no és una opinió d'aquest diputat, sinó que són dades concretes. De fet, el senyor Mas va aprovar 51 mesures per lluitar contra la corrupció, de les quals a dia d'avui només s'han complet un 10% d'aquestes mesures. Per tant, aquí ja tenim un dat, una dada, del que s'està fent en matèria de lluita contra la corrupció. Què més ha parlat el senyor Puigdemont? Ha parlat de retallades. Està parlant de les retallades, que el propi govern del senyor Puigdemont ha fet prèviament, o sigui, volen retallar sobre les retallades. També creiem que ha sigut insuficient la gestió en aquests 100 dies del senyor Puigdemont i del seu govern. Què hem fet nosaltres? Nosaltres, com a líders de l'oposició, sí hem aprofitat el temps, hem aprofitat el temps en aquests 100 dies, i hem fet eh, propostes, hem fet política, hem fet política, insisteixo, per, no per perjudicar a la societat catalana, no per dividir a la societat catalana, sinó tot el contrari per treballar per a tothom, per a, per a tots els catalans. En aquest sentit, nosaltres hem fet mesures en matèria de sanitat, amb la reducció de les llistes d'espera, amb, amb una moció que va ser aprovada en aquest Parlament. També hem millorat, hem millorat la cobertura de les ambulàncies i el treball que fan de coordinació de les ambulàncies. Hem parlat d'autònoms, on hem fet mesures i plans específics de finançament per als autònoms. Hem parlat de finançament, que és un tema també molt important, perquè el senyor Puigdemont ja ha renunciat a parlar de finançament amb el govern d'Espanya, nosaltres no. De fet, nosaltres ho hem portat al Congrés dels Diputats i hem defensat també al Congrés dels Diputats una millora del finançament de les comunitats autònomes i, per tant, com no podia ser d'una altra manera, també per a Catalunya. Per tant, nosaltres no hem renunciat al diàleg amb el govern d'Espanya. Recordem que aquest partit va néixer a Barcelona i a dia d'avui té 40 diputats al Congrés i nosaltres no renunciarem a buscar les millors solucions per als catalans. Això, el senyor Puigdemont i el seu govern ja han renunciat al diàleg i, per tant ha renunciat a fer política nacional. També hem parlat de regeneració política, però no fent un web ni nomenant un conseller com ha fet el senyor Puigdemont. Nosaltres hem fet propostes, propostes que no han agradat. Una d'aquestes propostes en matèria de regeneració política ha sigut eliminar els aforaments polítics, perquè nosaltres creiem que els privilegis en el segle XXI a la política no han d'existir. Però, clar, ja ho va dir la consellera Rigau i companyia, exconseller en aquest cas, ho va dir també els membres del govern que no estaven d'acord amb suprimir els aforaments dels polítics. També hem parlat de la lluita contra la discriminació a les escoles, que creiem que és un tema molt important, i també hem fet, que aquest és un altre debat, que és la comissió d'estudi per la lluita contra la corrupció. Això, això, aquesta mesura sí que creiem que és important per lluitar contra la corrupció, però clar, la CUP té la presidència d'aquesta comissió i encara no tenim convocatòria oficial, diguem-ne, per a la primera sessió ordinària d'aquesta comissió. Nosaltres com saben, la vam impulsar i finalment Junts pel Sí li va donar la presidència d'aquesta comissió a la CUP i encara no ha començat la feina, però nosaltres creiem que en aquesta comissió sí que es pot fer tasca, encara que sigui d'estudi, sí que es pot fer tasca per evitar contra la corrupció més enllà de fer un web, com deia abans, o d'anomenar un conseller. Per tant, estem en una situació de desgovern, de 100 dies perduts per al conjunt dels catalans i amb molt bones intencions, però que a la pràctica ja coneixem a Convergència, ja coneixem les pràctiques d'aquests governs i del govern d'Artur Mas, després no es fa res a la pràctica. Eh, bé, aquesta és la nostra valoració que volíem fer de la proposta d'avui, de, de la compareixença d'aquests 100 dies del govern. Imagino que tenen temes i preguntes, també si hi ha algun tema nacional de política de pactes, estaré encantat de respondre a totes les qüestions. No sé si més enllà de per la trajectòria que deia o que té convergència de no complir els seus propis compromisos, també penseu com la resta de grups que el fet que no hi hagi un pressupost dificulta normalment que tot aquest pla de govern es pugui aplicar. Sí, clar, nosaltres encara eh, no tenim aquest pressupost i això és a l'ABC de la política, no? si no serà molt difícil poder posar en marxa aquestes, aquestes reformes i també ens preocupa com s'ha fet o com s'està eh, fent aquesta, aquesta tasca dels pressupostos perquè si són uns pressupostos que continuen en la línia que ha fet el govern en aquests 100 dies de només estar enfocats en el procés independentista, doncs serà molt difícil que tingui el suport de ciutadans, perquè nosaltres volem uns, uns pressupostos que es fixin en les preocupacions que tenen tots els catalans, no en crear un estat fictici. És molt més complicat crear un estat nou que no treballar pels problemes que afecten a tothom. I això és, aquesta és la nostra proposta. Per tant, estic d'acord amb la seva valoració. Si no tenim pressupostos, però uns pressupostos que siguin per a la gent, per als problemes de la gent, doncs serà molt difícil poder posar en marxa tot això i totes aquestes propostes que avui parlava el president de la Generalitat. Bé, no sé si tenen alguna pregunta més. Doncs moltes gràcies i, i bona tarda. Que vagi bé.